Aquest cap de setmana s'ha tornat a veure molta gent al nucli antic de l'Escala. La temperatura gairebé estiuenca i la fi de l'estat d'alarma han fet que molta gent decidís venir a visitar el municipi. Inclús s'ha pogut veure els primers banyistes de la temporada, i és que les temperatures màximes del dissabte es van trobar gairebé en els 29 graus. Aquest cap de setmana, a més, ha coincidit que hi havia moltes activitats al poble per atraure els turistes, com ara la botiga al carrer o el triumvirat. Activitats que han complert amb totes les expectatives d'aforament i participació. Així ho ha valorat l'alcalde de l'Escala, Víctor Puga. Doncs estem molt satisfets de com ha anat aquest cap de setmana. Jo crec que hi ha hagut una triple coincidència. Per una banda, el bon temps. El bon temps és fonamental en aquesta època de l'any. Si fa bon temps, l'Escala, els caps de setmana s'omple de gent. La segona, que hi ha hagut molta activitat cultural i lúdica, diferents esdeveniments, diferents iniciatives que anem fent, com el triumvirat i la càtedra Víctor Català, també, que començava divendres i tot el dissabte, també hi havia cinema, hi havia teatre, per tant una mica de tot, cultural i lúdic. I un tercer aspecte, jo crec que el més determinant, és que s'acabava l'estat d'alarma, el fi del toc de queda, i per tant això, sens dubte, ha fet que la gent sortís amb ganes al carrer, les terrasses eren ben plenes el diumenge a la tarda, i la gent tenia ganes de viure una certa normalitat. Per tant, tot això s'ha evidenciat a l'Escala. No hem vist aquestes imatges tan alarmants, segurament com a les grans ciutats, que els més joves sobretot han sortit, i jo crec que més, deien alguns, més rauxa que seny. Jo crec que a l'Escala tot això s'ha vist controlat, amb ganes de viure el cap de setmana, de viure el bon temps, de seure en una terrassa, i per tant jo crec que això és un bon auguri de cara al futur. Si la situació epidemiològica es va controlant, la línia del que va succeint les darreres setmanes, doncs jo crec que això és una mica, jo diria que seria com una mini Setmana Santa, salvant les distàncies, ha funcionat molt bé el cap de setmana. Dissabte a la nit, a més, es posava fi a l'estat d'alarma i, per tant, al toc de queda i al confinament perimetral de Catalunya. I diumenge, els bars i restaurants ja podien obrir de manera ininterrompuda fins les 11 de la nit. Josep Lluís Pérez, propietari del bar EO i expresident de la FECASARM. Bé, l'obertura aquesta de les 5 de la tarda ha estat molt ben acollida pels clients. Jo crec que ara ja la gent ja tenia ganes de fer aquest escape, aquesta sortida. A part, aquí a l'Escala, concretament, a l'haver-hi els actes del triumvirat, també s'ha vist molt d'ambient. I bé, jo crec que aquest pas a la normalitat és el que buscàvem tant nosaltres que tenim locals, com el client sobretot, perquè també el client del Capaves a les 5 de la tarda que tenia que anar cap a casa, i això ha sigut una sortida i esperem que sigui el començament d'una nova etapa i tirem aquest any que portem de Covid una mica enrere. Hi ha hagut molt moviment durant tot el dia a les terrasses de bars i restaurants, però cal destacar que amb la fi del toc de queda molta gent tenia ganes de sortir de casa i anar a fer un toc al vespre entre les 7 de la tarda i les 10 de la nit, que és quan s'ha pogut tornar a veure les terrasses plenes de gent. Un petit pas cap a la normalitat prepandèmica, segons el sector. A la franja horària, o sigui, a les 5 de la tarda ja veia gent que tenia ganes de sentar-se a la terrassa, però nosaltres ho vam notar molt a partir de les 7 de la tarda, 7 o quart de 8, que pot ser el moment aquell que la gent estava a casa i va voler sortir a fer el cafè, a fer la cervesa o a menjar alguna cosa, i la veritat que la gent va aguantar molt bé fins a les 10 del vespre. Tot i les ganes de viure sense toc de queda, a les 11 de la nit es tancaven els bars sense gaire complicacions. També s'ha d'agrair als clients que a l'hora de tancar tothom ho tenia molt clar que a les 11 es tancava, a part que també era diumenge i el dilluns es treballa, però s'ha de dir que la clientela molt bé, molt correcta a l'hora de marxar, i tothom molt conscient que a les 11 es tancava els locals, tot i no haver-hi toc de queda. Aquí el client creiem que està molt habituat ja a aquests horaris, a aquestes restriccions, i que ens hagin donat a tots en general aquestes 6 hores més, ho agraïm molt, tant nosaltres com ells. Sigui com sigui, aquest cap de setmana ha deixat imatges que evidencien que s'acosta l'estiu i que l'Escala està preparada per rebre els turistes un any més.